contribuir a millorar la situació de l'economia, sinó a l'allargament del període de recessió econòmica. En drets laborals s'ha imposat una reforma que fa més fàcil i barat l'acomiadament, que desequilibra la negociació col·lectiva, donant tot el poder a la part empresarial per modificar les condicions de treball. En els drets socials i de ciutadania, les polítiques d'ajustament que van començar pel maig del 2010 s'han intensificat i comporten un greu deteriorament dels serveis públics: educació, sanitat, serveis socials, dependència, televisió pública, transport públic. Alhora, s'incrementa la quantitat de persones que no perceben cap tipus de prestació. La conseqüència directa és el minvament de la qualitat de vida de la ciutadania, especialment la dels sectors més vulnerables: pensionistes, joves, dones, immigrants, persones amb discapacitats o dependència, augmentant així la desigualtat